o per quedar primer a la primera fase, recordeu que aquests punts compten per a la segona fase, és important saber que al Barça li queda un calendari molt propici amb 5 dels últims 6 partits tots a casa. I Sí. l'Espanyol sí que té alguna sortida complicada, a part d'evidentment la de l'última jornada a la Ciutat Esportiva Joan Rafa. Gamper. Anar col·locant-lo sobre el terreny de joc. Per part del conjunt de la dama, la porteria estarà Darwin, amb el 2 Lucas serà el lateral dret, amb el 3 Serra serà el central, l'altre central és Biel, amb el 5 està Vega, que jugarà de lateral esquerre. Al mig del camp, 3 ex-Barces, Raúl, Dome i Dani. I tres d'aquest any del conjunt culé. A la porteria jugarà Ramon, lateral dret Happy, lateral esquerre Lampostí, Arnau Solà. Els dos centrals són Joan González i Musa. El pivot serà Àlex Rico, amb dos interiors per davant, dues de les perles aquestes de la Masia, que són Xus Alba i Gavi. I també tres davanters, per banda dreta Jaume Jardí, amb el Frank. I la veritat, un autèntic crack dins i fa que deien que ens va agradar moltíssim a Girona i que també a la primera volta li va fer suar tinta al Barça per emportar-se els tres punts. Atenció, la pilota que pot convertir-se en autogol, l'ha acabat salvant Happy, ell mateix havia interceptat la passada creuada des de banda dreta, a punt de posar-se-la, veuran la repetició, no s'ha entès aquí amb Ramon, però finalment el futbolista també de Reus, com Jaume Jardí, probablement hauran entrenat alguna vegada junts. Segurament, segurament, i molts d'ells hauran estat ja a les ordres de Frank Artiga. La pilota dintre de l'àrea, reclamaven els futbolistes del Barça, que l'ha tocat amb la mà el jugador de l'Adam. Veurem a veure si podem... La protesta, aquí tenen l'acció repetida. No sé, jutgin vostès mateixos. FSFTV és l'etiqueta que heu d'usar a les diferents xarxes socials. La toquen i la centrada és molt bona, la treu la defensa del Barça, la rematada i el gol. Acaba de marcar Dani per a l'Adam, que bé el refús, que ben preparat estava. Estàvem parlant precisament del jugador de Ripollet, de Dani Cervera, que estava sent precisament el motor ofensiu del seu equip i el que estava capitalitzant la majoria de les ocasions, i aquí ha aprofitat aquesta centrada que molt bé han elaborat el refús. Aquí veieu la centrada de Lucas, l'havia tret molt bé en primera instància la defensa del Barça, però és que el control i la execució tenc... Sí, la toca molt bé de cara, Pauner cap a Dani, li demana Víctor, però la passada està filtrada cap a dintre, Cande entra cap a dintre, l'àrbitre diu que no hi ha hagut res, l'àrbitre diu que no hi ha hagut res, però Cande està protestant que l'havien agafat. Veiem la repetició, què veu ha vist? Què veu ha vist Dani el desmarcatge? Entra dintre de l'àrea l'Arcón, pot rematar l'Arcón, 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 al pal, la rematada, Gavi, la treu la defensa, que bé l'ha tret, que bé l'ha tret Raúl sota pals, l'ocasió més clara del partit del Barça, i aquest partit està boig perquè ara anem cap a l'altra banda, aquest és Víctor, un altre velocista, a veure si pot arribar a la centrada, la passada i el gol, la passada i el gol, hem tingut el que podria haver estat el 2-0 favorable al Barça, l'1-1, perdó, favorable al Barça. La pilota primer l'ha picat al pal a l'Arcón, el sota pel Raúl, i a la contra següent, quina centrada de Víctor, i l'ha posat dintre, qui si no, el caçagols, el golejador, Cande fa, marca el 2-0. Rafa, mira la repetició, l'Arcón ho ha tingut tot, ha definit perfectament, l'ha picat amb l'interior. La pilota toca la base del pal, arriba Xus Alba, joc al centre del camp, la descarrega cap a Xus Alba cap a dintre, cap a Diego, perdó, a l'Arcón cap a Solà, la pilota ha rebotat en la mà del futbolista i l'àrbitre assenyala penal. Sí, sí, la veritat que en directe sí que ho sembla. L'àrbitre no ha tingut cap dubte, l'àrbitre que assenyala el penal, veu en l'acció repetida que ve la centrada d'Arnau Solà, li toca al colze, no sé si té el braç amb la rematada al pal, després la rematada de Gavi l'ha tret Raúl sota pals, preparat a l'Arcón per a fer el llançament d'aquest penal, a l'Arcón, l'atura, l'atura, l'atura Darwin, el penal que ha anat molt centrat, Darwin que s'havia deixat caure a la seva dreta, ha aguantat molt bé Darwin, molt, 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 fins i tot abans s'havia posat d'esquena abans del llançament, i després cau cap a la dreta i a l'Adam, que són Víctor i Vega, atenció a la passada de Lucas, entra dintre l'àrea Víctor, precisament gol! Gol de Víctor, que ve la passada amb el cap de Lucas, el control de Víctor ha estat magnífic, però encara ha estat millor l'execució, al minut 39 de partit, tenint un autèntic malson avui aquí al Municipal d'Horta, mirin l'assistència amb el cap, semblava que arribaria a tallar la Musa, però ha posat molt orientat, que ve la passada amb el cap. I l'ha de treure de primeres. Perquè està perdent, la toca, despeló, molt bé, Diego la té... La rematada era boníssima, eh? La rematada d'Alarcón era boníssima, creuada, un dels futbolistes del
Crec que ha estat Serra, finalment, qui ha salvat. Ha estat Lucas. Sí. Igual és més interessant treure un segon punta i ficar els estrens, o ficar els estrens cap endins. Espera, espera, perquè la té Ilias. Ilias busca arma, el xut, la pilota rebota i el gol. Gol del Barça, gol del Barça. Que bé, Ilias. Ha tingut la sort que la seva rematada ha rebotat en un futbolista de l'Adam. Al minut 58, el Barça, Rafa. Doncs el que estàvem dient, el gatell que té Ilias, té un pilota, temporitza de manera fantàstica. Mira que l'estan buscant, fins i tot el Musa s'ha convertit en un lateral més, fa la centrada. Musa, la centrada és boníssima, la rematada de Diego a les mans de Darwin. Sembla que ni se ho esperava el que li arribés tan franca, perquè mira, és que no li ha calgut ni despegar els peus del terra per a rematar. El Municipal Feliu i Codina ho celebra l'Adam. Damm 3, Barça 1, s'ha imposat l'equip doncs, que ha tingut el marcador a favor des del principi, el que a la mitja part ha marxat amb un còmode avantatge de 3-0 i tots els intents del Barça a la segona meitat. Doncs la veritat és que l'entramat defensiu de l'Adam i el treball que molt bé ha executat, han executat els homes de Luis García, doncs els hi han acabat donant aquesta victòria. No sé, Rafa, si per a tu merescuda.